Ripoll ha viscut aquest cap de setmana la millor edició de la Fira del Formatge? La resposta és un sí rotund, si fem cas a les valoracions dels productors i l'organització, sobretot de la primera jornada. S'han degustat milers de degustacions i tapes. Aquestes últimes es van posar a la venda a partir de les 8 del vespre amb una gran acceptació. El sopar amb el formatge com a protagonista indiscutible ha suposat la gran novetat de la quarta edició. I la veritat és que aquest any ha estat el més, el que ha vingut més gent. Pel matí, bueno, fins a les 8 de la tarda hem fet unes degustacions i s'han venut al voltant de 1.600 degustacions, vull dir, ha anat fantàstic. Després, a les 8 de la tarda, a les 8 del vespre, s'ha canviat i s'ha fet la xirrut i, bueno, de moment portem unes 1.000 tapes, també, vull dir, molta gent. Hem hagut de treure més taules, més cadires, perquè, bueno, hi ha hagut un moment de bogeria. La gent sembla que està molt contenta. L'aficionat al formatge de casa nostra i també molts visitants de fora han degustat marques de referència com el Jota Aramburu, de la denominació d'origen Idiazábal del País Basc. Que se puede hacer en Guipúzcoa, Vizcaya, Álava y Navarra, con la peculiaridad que se tiene que ser oveja lacha y leche cruda. Y cada año pues vamos a mejor, vamos muy contentos. El ambiente catalán al vasco le va muy bien y el producto también va muy bien porque en Cataluña no tenéis tanto queso de oveja, entonces pues entra muy bien. Els productors de la comarca també han tingut l'oportunitat de promocionar-se els dos dies al certamen. Han mostrat al públic el seu ampli ventall de productes. Sobretot la primera jornada està qualificada de fantàstica pel volum d'assistents a la fira. Ha vingut molta gent d'aquí, del Ripollès, però ha vingut molta gent de fora. Curats, pastes toves, pastís de formatge, o sigui, iogurts, mató... La voluntat de tothom és repetir l'experiència l'any que ve, perquè la cinquena edició de la Fira Europea del Formatge sigui encara millor. Una altra de les novetats aquest 2018 ha estat la presència de formatges portuguesos i francesos.